Hola, Ganàpies! Com cada any, sempre que arriba a aquestes dates, em toca fer el típic discurs amb paraules de reflexió, plenes d'esperança i il·lusió. Dir-vos que aquest 2016 ha estat un gran any per Ganàpies, un any allà on hem crescut moltíssim i hem aconseguit fites tals com el 5 de 7 o el 6 de 6, castells que en el seu moment ens van semblar tan llunyans i impossibles i aquest any finalment els hem pogut portar a plaça i descarregar-los. Però bé, pensem en el futur, pensem en el 2017, un any que estem a punt d'encetar, que segur que ens esperen moltes alegries i sorpreses. Jo per començar aquest any amb bon peu ja he procurat escriure la meva carta als Reis i entre altres coses he demanat faixes als novatos, a veure si aquest any no desapareixen. I cascs per la canalla, però de moto, a veure si així no es trenquen. I la pinya no us preocupeu, tanmateix la canalla a plaça mai cau i quan cau no toca la pinya, així que podeu estar tranquils. També he demanat un 2 de 7, un 3 de 8 i un 3 de 7 amb el Pilar, blau azafata, esclar. I per acabar he demanat a veure si el xino de la sangria infinita ens poden fer unes reformes i ampliar el menjador, a veure si així acabem tots, que si no, no hi ha manera. Dit això, espero que el 2017 sigui un gran any per tots els Ganàpies i que puguem continuar creixent tal com ho hem fet i més, i fent cada cop més castells amples i alts. Dit això, donar-vos les gràcies per tota aquesta serietat que hem estat tinguent durant tots aquests anys i esperem que continuï sent així. Gràcies. Hòstia, la cabra!